La còlera de Déu és una reflexió sobre la fugida dels aliats després de la batalla del Mansa. Dos soldats anònims es troben vençuts, cansats, colpejats, perduts al mig del caos, sense un lideratge clar, i a sobre els persegueix la cavalleria enemiga. Què passaria per les seues ments? Terror, instint de supervivència i segurament la còlera de Déu. Almansa és una plana extensa que connecta l'altiplà central amb el Regne de València. No obstant, aquesta plana no és homogènia a tota la seva extensió. El duc de Berwick era un especialista de la guerra defensiva. Es va fer fort al Cerro Montizón, a la dreta de la formació de batalla. Just enfront, els anglesos haurien de precipitar la seva cavalleria, superar el rierol de los Molinos i iniciar una càrrega costeruda mentre eren bombardejats. Hi ha molts mites sobre la batalla d'Almansa. S'atribueix als aliats la incapacitat de coordinar esforços. Es diu que el bàndol borbònic era compacte i homogeni. Això s'hauria de revisar. Els comandants borbònics tenien les seues diferències i són derrotats en múltiples ocasions. Què haurien de pensar de les victòries aliades a Almenar, Saragossa, Cardona o Prats de Rei? Per a mi, la recreació històrica és la via que m'ha permès viatjar en el temps i poder percebre el moment real de la història. Vaig conèixer de primera mà els escenaris concrets de la batalla d'Almansa, on es va desenvolupar, per on van fugir els aliats. Sobretot em va emocionar el turó dels presoners. Sent molt de respecte per a aquell soldat. Intentes documentar-te, intentes llegir, intentes fer-ho el millor possible, el millor que saps. Aquesta era també una guerra de religió. El comandant en cap dels aliats era el comte de Galway, protestant hugonot que havia abandonat a Lluís XIV per la revocació de l'edicte de Nantes, mentre que el duc de Berwick era catòlic, fill del rei destronat d'Anglaterra, el qual abraçava ara la causa del rei Sol. Malgrat la superioritat tàctica i numèrica de les dues corones, la bravura dels aliats va ser incontestable. Al rierol de los Molinos es va desencadenar la còlera de Déu. Robert Killigrew perdé amb dues mans carregant contra els borbònics. Podia haver-se retirat. Així li ho havia ordenat Galway, però va decidir sacrificar-se liderant la càrrega dels aliats. El color vermell sang del rierol testificava aquesta bravura. La còlera de Déu havia caigut sobre els aliats, però el seu infern només acabava de vislumbrar-se. Perseguits, famolencs, esmaperduts, arribaven a les portes de Xàtiva, on el veritable apocalipsi estava a punt de desencadenar-se.